Milers de garrotxins han tornat a ser presents a la manifestació de la Diada a Barcelona en una edició que tenia com a lema objectiu independència. Tan sols amb els autocars organitzats des de l'ANC i Òmnium van viatjar fins a Barcelona 1.200 garrotxins i garrotxines. A 11:15 del matí, els olotins que havien decidit anar a la manifestació de Barcelona per la Diada en autocar cercaven el seu seient a l'estació d'autobusos d'Olot. Enguany, des de la Garrotxa, han sortit una vintena d'autocars organitzats per l'ANC i Òmnium, 10 d'ells des d'Olot. La plaça d'Espanya de Barcelona ha estat el punt neuràlgic de la manifestació d'aquesta Diada 2019 i s'ha estès pels carrers que hi conflueixen. Creu Coberta, Tarragona, Gran Via, Paral·lel i Maria Cristina. El carrer de Creu Coberta ha sigut el punt on els garrotxins tenien la seva plaça reservada, justament en el tram número 7. L'objectiu és la independència. I tot el que això suposa. Suposa la llibertat dels presos polítics, el poder que els exiliats puguin retornar, tenir un estat més just, més social. Que es judicialitzi la política és una vergonya. Per tant, el poble segueix pensant, segueix dient, crec que hem de seguir molt ferms, molt forts, persistint, sempre amb civisme, sempre no violentament, però amb fermesa. Nosaltres convidem a tothom a que cada vegada siguem més, a que s'ha de seguir endavant, que tot és un procés que costa però que s'ha de seguir endavant i que el més important de tot és seguir sempre junts i construir plegats el nou país que ha de ser. Ha de ser el punt d'inflexió, una mobilització permanent arran d'aquestes injustes sentències que estan a punt de sortir, i el que fem des de l'Ajuntament és animar la gent, els veïns del poble i d'arreu, que es movin, que es mobilitzin, perquè en aquests propers dies, en les properes setmanes, caldrà tornar a ocupar carrers. La concentració s'ha iniciat a les 17:14, amb especial record al darrer episodi de la Guerra de Successió Espanyola. La campana de la llibertat s'ha col·locat al centre del carrer. No som polítics, sí que som del carrer, som del poble, i per tant avui ens tocava estar aquí, ens tocava estar a peu de carrer una altra vegada. Els garrotxins han participat activament en la manifestació i s'han fet sentir mitjançant crits d'independència i llibertat presos polítics. Creiem que serà una sentència dura i que ens haurem d'enfrontar ara a una altra resposta que haurem de donar a l'Estat espanyol, perquè de cap manera volen entrar ni en un diàleg ni en un reconeixement de cap dret fonamental i que ens els estan trepitjant. Per tant, sí que és excepcional i penso que la gent ha respost i està responent molt bé. Minuts abans de la marxa dels garrotxins fins a Barcelona, l'Ajuntament d'Olot va tornar a organitzar el seu acte de commemoració de la Diada. L'acte, volgudament senzill, va comptar amb la col·laboració de diverses entitats culturals. L'Ajuntament d'Olot va celebrar ahir a les 10 del matí l'acte institucional de la Diada, amb la finalitat de no interferir amb els olotins i olotines que volien participar a la manifestació de Barcelona. La lectura del manifest va posar de relleu l'excepcionalitat de la Diada d'enguany, marcada per la imminent sentència del judici del procés. Els equips de govern que té aquest Ajuntament estem a favor de la independència, pensem que portarà solucions, pensem que farà més millor la vida de les persones que viuen a la nostra ciutat. Ho tenim clar, és un tema del qual hem estat convençuts des del primer dia, i en aquest sentit continuarem adherits en aquesta associació, que en aquest mandat nou està a punt d'aquí pocs dies a fer la seva primera reunió per determinar de quina manera des dels ajuntaments també es pot contribuir a aquest alliberament del poble de Catalunya que tots desitgem. També es va dur a terme el ball d'homenatge i es van interpretar dos temes i el cant dels segadors, a càrrec de diverses corals que han participat en l'acte.